Ramon Llull va morir cap als 84 anys. D'acord amb l'expectativa de vida dels seus contemporanis, Llull ja representava un home extraordinàriament vell. La vida del beat Ramon va ser intensa i apassionada com poques n'hi deuen haver hagut. La fe en el seu projecte el va portar a recórrer mitja Europa i una bona part del nord d'Àfrica i de l'Orient Pròxim. Malgrat aquest moviment constant, Llull va produir una obra fabulosa per la seva ambició i per les seves dimensions. Unes 235 obres sobre les matèries més diverses. Edat, viatges i producció intel·lectual el van convertir en un personatge admirat i discutit en vida, conegut en els més alts cercles cortesans, eclesials i universitaris de l'Occident medieval. Un cop mort, la fama i el renom, el mite i la veritat, els seus seguidors i els seus detractors no van fer altra cosa que augmentar durant segles i segles fins a unes proporcions insospitades. Fins al punt que podem dir que Ramon Llull és, d'entre els homes que han parlat i escrit en català, aquell que ha tingut una projecció espacial i temporal més vasta en tots els sentits. Aquest monument sepulcral, en una capella de l'església de Sant Francesc de Ciutat de Mallorca, guarda avui les seves despulles. Ramon Llull es pot ser la figura més universal de la cultura catalana. Ell com a figura universal el fa molt difícil d'explicar, perquè ha fet tanta cosa, ha tocat quasi tots els temes de la seva època. Per exemple, ha estat filòsof cristià en la tradició neoplatònica. Ha estat el primer dels grans místics hispànics. Ha estat el primer en escriure novel·les en prosa sobre temes contemporanis. Ha estat el primer en escriure també teologia i filosofia i ciència en la llengua materna en Europa. Ha estat també un dels creadors del català literari, per això és realment pare de la llengua catalana. Ha estat missioner i apologista cristià i fundador d'una escola de llengües orientals aquí mateix a Miramar. I va ser inventor d'una art, d'un sistema combinatori i mig algebraic que el fa precursor llunyà de la informàtica moderna. I com si això no ho bastàs, després de mort, els seus seguidors el feren també alquimista i cabalista, coses que Ramon Llull no havia estat, i els seus enemics l'acusaren d'heterodoxa, d'haver propagat idees, si no perilloses, almenys sospitoses. Ramon Llull va néixer a Mallorca cap a 1230, no gaire després que el rei Jaume I hagués ocupat l'illa i l'hagués incorporat a la seva corona. Llull era fill d'uns colons barcelonins que seguien l'obra d'expansió del rei i que buscaven un lloc per a la prosperitat. Mallorca era aleshores un món complex, amb diversitat de credos, d'interessos i de races, on convivien cristians, musulmans i jueus. Aquest aiguabarreig havia de marcar anys més tard els ideals lul·lians. Llull devia rebre l'educació corrent d'un fill d'un ric home. Uns coneixements doctrinals bàsics i tot un rerefons cultural propi de la classe dominant. El jove Ramon va tenir una relació amb la casa reial que l'havia de familiaritzar amb el món polític i administratiu. Ell i la seva família gaudien d'una posició econòmica i social reconeguda i còmoda. Ramon Llull es va casar amb una tal Blanca Picany, de qui va tenir dos fills. Durant la seva joventut i el seu matrimoni va dur una vida dissipada i desordenada. Però hi va haver un trencament absolut cap al 1263, quan Ramon tenia 30 anys. Una nit, mentre escrivia una cançó d'amor a una dama, se li aparegué 5 vegades consecutives Jesús crucificat. Llull entengué que Déu li demanava un canvi radical en la seva vida.